Hola. Bona tarda. Bona tarda i benvinguts. Benvinguts a l'intent de pujar a la categoria C. C, perdó. Provarem amb una combinació que més o menys conec, que és la Mazda MX-5 i Old Town Park, perquè a més canvi de temporada a iRacing, per tant, tot i que no, home, el Ferrari GT3 no sé què fer, Provarem a la Mazda, que és un més clàssic. És tot classe D, és tot classe rookie, per això, però bueno, intentarem a veure què tal. La següent carrera és a les 8, per tant tinc estona per practicar. A les 7:30 ja estan. Sí, em registraré aquesta i provaré. Si veig que tal, em canviaré a l'altra carrera. Uf, hi ha molta gent. Molt bé. Allà tinc l'OBS, allà estic mirant, no sé exactament com funciona això encara, perquè és la primera vegada, així que no sàpigui greu, que no us miri. Vinga, comencem la carrera, espero que tot funcioni com ha de funcionar. Veig que tot i que he configurat la latència baixa, veig que el directe va prou tard, per tant, no sé com ho arreglaré això. Hauré de fer un parell de proves. És la primera vegada que faig una emissió per YouTube, per tant, mirarem a veure com funciona. Espero i desitjo que m'estigueu escoltant. No sé si tinc els 2 micròfons configurats. És fàcil que sí. Per tant, intentaré que ara em sembla que ara ja no. Em sembla que ara ja només tinc els micròfons d'aquí, així que ho deixarem aquí i mentrestant, doncs vaig a provar el circuit perquè no sé si el recordo, com a mínim en aquesta configuració. Vinga, paciència, espero que no us molesti, que em sentiu, que tot vagi bé. Pum, pum. Val, sí. Ara feia dies que no corria aquí. Opa, vigila com entres. No, estic veient que no tinc els... ara em posaré. Val, això era per aquí. Rodes fredes. Vale. Començo a recordar. L'última vegada vaig córrer amb el Ferrari de GT3. Vale. Recordo que l'objectiu és fer una bona carrera per intentar pujar la classe a classe C i tenir més opcions. I com que ara comença temporada, poder saber què comprar, si s'ha de comprar alguna cosa. Vale, aquesta corba és de tercera.
Anirem practicant a poc per guanyar una miqueta de confiança. Epa, ara. Aquesta corba es fa a fons, no? S'ha d'aixecar una mica, marxar cap a l'esquerra i bona frenada, segona. Aquí, molt bé. Aquí frenar abans de la corba. Molt bé. No sé si aquí primera. Revisar molt bé el punt de frenada aquí, perquè... Sí, crec que és així. Deixar girar el cotxe sol. Molt bé. Correcte. Aixecar una mica, molt bé. No marxar. I ara pararé un momentet. Opa, bueno, ho hagués pogut fer millor. Ara que les rodes estan calentes, fem una volta. Baixar tercera. No sé si he fet off-track. Segurament no. No, no he fet off-track. Recordem aquí, cal aixecar una mica. Ara sí he fet off-track. Doncs aprofitarem la vinentesa. Posarem en marxa. Vale. Així ja tinc la informació. Un momentet, overlays. El mapa més cap aquí, que amb això tinc prou, aquesta punxa del mapa. Oh. Molt bé. I ja està. Tinc un total ara mateix de 0 espectadors, per tant, puc estar tranquil. Vinga, seguim. Deixa'm baixar això. Molt bé, tenim en marxa. I ara corre. Som-hi. Vale, estic veient que les voltes de la gent són en 1 minut 54 i jo he fet un 1:59. Mare meva. Falta molt, eh? Oh, sí, tu em podràs deixar passar. Gràcies. M'equivoco de botó fins i tot amb això. Passi, passi. Molt bé. Som-hi. Senyor, ha sortit de cop, eh? No sé si la carrera fixa.
Això es pot fer així. Vinga. On vas? No, massa ràpid volia anar. Vinga, som-hi, comencem volta. A veure si puc baixar a 57 d'entrada. Comencem fatal. Bueno. Intentem fer servir la volta com a referència del que podria ser. Un 54. Mare meva. Però l'hauria de poder fer més per l'esquerra. 4 segons. És molta diferència. Bueno. Aquesta curva es pot fer molt millor. I l'última del circuit. Vale. Sí, un 57 és possible. Vale. Val. Aquesta corba és millor així. Un segon, Seca. He matat el cotxe aquí. A veure, aquesta. Si no... Si vaig massa ràpid, tot i que no està malament la volta, Serà un 50... Vinga, entra. Un 54, No la lis, ves per lo negre. Un 55. I ara ja no vaig més ràpid.
A veure si aquesta corba és de quarta o de cinquena. Poso cinquena, aixeco, és de quarta. És de quarta. Vale. Vinga, he hagut d'aixecar, que si no se me n'anava el cotxe fora. Mai sé si la veu està bé, si no està bé, si se'm sent, si no se'm sent, si se'm sent massa fort. Oh, mal. Alton Park. Que divertit i lleig que ets alhora. Vinga, torna'm a intentar. Me'n vaig fora. Ah, no, quedo dins. Però surto molt fluix. Surto lent. Serà complicat, ja. Molt bé, aquesta, tot i que lent. Hauré de començar a provar coses. Quarta, recorda-ho. No sé, eh? Massa lluny. Mm, Clarament aquesta corba anterior ja la faig millor que abans, però mm, no m'agrada massa. Vale. No, me'n vaig fora. Interessant. Aquesta corba així no és. Mm, He de frenar abans aquí. Up, cotxe. I me'n vaig. No, he aguantat el cotxe dintre, però vaja. Va, parell de proves farem. Buscarem límits d'adherència. I jo aquesta veig que
Me'n vaig massa lluny. I és més lent fer-ho així. Fins on puc frenar. Si freno molt tard, fico el cotxe i me'n vaig fora. Bueno. A veure. He hagut d'aixecar que m'anava. No. Bona recuperació aquí darrere, però... massa temps patinant. Fica el 14, eh? Mare meva. No, va entrar més tard. Entenc que quan canvi i faci splits em posaran un split més fàcil per mi. Perquè el 55 no puc baixar. No crec que pugui. Ai, he d'aixecar més. Que bé marxa del cotxe de darrere aquí. He de fer això tot el circuit i sóc incapaç. Vaig comprar un curs en el que explicava justament això. Però no ho sé fer. No ho sé fer. They say, diu. Molt graciós, això. Voy. Vinga, va. Estic sol corrents. Ara ja el 15. Vinga. Va, volta ràpida, provem-la. Ho perdo aquí tot, eh? Abans l'he fet molt millor.
D'aquí no res començarà la classificació. A veure amb quin posen. Senyor! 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 Mare meva. Bueno, un momentet. Vull pensar que no tenia aquest problema tota l'estona, perquè si el tenia no m'heu sentit en cap moment. Molt bé. Val. Apa, el ratolí que me l'he endut por ahí. Vale. No, aquí tinc... Cada escena té els seus micròfons, pel que veig. Vale, molt bé. 1:55. La millor volta que puc fer. Ara farem una volteta per escalfar, perquè ara començarà la... Oh, vinga, som-hi. Al final serà un vídeo per revisar després, perquè clar, veus? Ja puc fer la classificació. Ara veurem quin posen. Vinga, classifiquem. Race. Tech. Som-hi. Cagando. Pam, pam, param, pam, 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 param. Momentet.
Hola? Sí, hauria d'estar funcionant això ja. Val. Ara. Molt bé. En algun moment això hauria de funcionar. Va tard. No, home, no. Vinga, a classificar. Val, doncs som-hi. Hola, Anna, benvinguda al canal. Ets la primera espectadora. Vinga, escalfem rodes tranquil·lament, fem-ho amb calma per tenir bones rodes i fer la millor volta possible. He vist que hi ha un 56 por ahí. A veure si puc arribar a aquell 55 d'abans. Recordem que estem aquí amb una miqueta de sort. Farem una bona cursa i aleshores guanyarem la classe C. Tant de bo. Una patinadeta aquí. Va, off track, però encara no he començat. I som-hi. Gràcies pels ànims. Vinga. Green flag, green flag. A veure en quin nivell estic respecte a la resta. Som-hi. Tinc dues oportunitats, espero no cagar-la ja. Vale, primera volta. Un copet al freno. No l'he fet massa bé aquesta volta. Aquesta corba no està massa ben feta. Aixequem bé, agafem el piano, no matem, tirem endavant i frenem fort per poder girar el cotxe. Vinga. Ara ve la xicane. 56 farem,
gairebé em passo. Ai, espero que millor la segona volta, perquè la primera... Tanquem una mica. Aquí al fons. Val. Sí, la gent aquí és més de la meva categoria, eh? Som-hi. Per l'última volta. Ai, malament, ja. Ja està. Decidit, ja sabia jo que em passaria això. Sempre em passa igual. Els nervis. Val, doncs aquesta és la classificació que tinc. Esperem a veure quanta gent hi ha. I on estem. Si em fer la prova. I aquí sóc. Perquè no he completat la volta, però entenc que no em deixarà fer-la. No ho he provat mai, això. He vist un comentari, però no l'he pogut veure perquè el tinc molt lluny. Crec que és un cotxe. No sé qui és. Bueno, aviam. Ara mateix estaria tercer, a falta de que la resta de l'split... Epa, epa! Adéu-siau. Sí, doncs volia fer proves. No matis. Vale. Ai, Déu meu. Mm. Anem bé. A veure què em diu. Suposo que em posarà la bandera de quadros i ximpunt. Sí, senyor. Bandera de quadros i cap a casa. Molt bé. Lògic, per altra part, perquè ja havia començat la segona volta. Apa. Val. Doncs la cursa són 10 minuts de cursa, per tant és més lenta del que esperava. Al final sóc el P3, millors voltes 1,54, per tant són més bons que jo. Bé, a veure què passa. Pam, param, pam, param.
10 minuts, aproximadament 5 voltes. Pa, pa, para, pa, pam. Pujaria i rating, sobretot és el safety rating. Ara és no xocar-me, no sortir. Tenir el millor resultat possible, però no sortir. No sé si és ranked, perquè si és un ranked i estigui corrent no servirà per res. Espero que serveixi. Ara no m'hi he fixat. De seguidora buena, Gràcies. Gràcies, Anna. Ai. Ta, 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 ta. Val, som-hi. Perfecte, comencem. Fantàstic. Perfecte. He vist el vermell i m'he pensat que era el verd. Que bé. No podia fer-ho millor. Tinc drive-thru, per tant hauré de passar per boxes. Espero que m'afecti el menys possible. Tot i que són 20 segons perduts. O sigui, aniré darrere. Que bé. Com a mínim no he comès cap il·legalitat, a part d'aquesta. No he picat a ningú, no he sortit fora. Quin desastre. Aquests dos, exacte. I ara, com no he entrenat els pits, doncs no sé on està l'entrada, on està el punt del limitador. Hauré de ser conservador. L'entrada està allà dalt. Esperem que no em passi tothom. Bé, com a mínim ja 9è. Encara es pot lluitar per alguna cosa. Sense incidents, encara guanyaria i-rating. Molt bé, aquest va més ràpid, per tant passa si vols, et deixo l'interior. Oi, com frenes, com... Se m'ha estirat a sobre, Jo era bastant optimista, però se m'ha tirat a sobre. És com ara. On vas? On vas, Herman? No, home, no. Ai, per favor. Sempre tinc gent que em fa coses. Sempre tinc gent que em fa coses.
Això sí que... Mare meva. Aviam, segurament és culpa meva perquè... Què hacía ahí? Com m'he ficat allà? De ser idiota, però idiota amb totes les lletres. Eight Brown... Vinga, vigila, aquí ara... Ja no és tant l'air rating com el safety rating, que és el que m'interessa a mi ara. Un 56.5, això és la volta ràpida meva, molt lenta. Ajo. Vale, ara bastant millor, però tot i així, el de davant ja marxa. Tira cap a dins. Elias mirant. Ui, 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 ui. Ja van a 2 cotxes que llença, eh? Passo pel mig. Mare de Déu. Mira, si faig P5 després d'haver de passar per drive-thru i la que m'han liat és que la carrera ha estat lenta i que han passat
moltes coses. Aviam si em deixa passar. No te m'obris? No, ara no la caguis, no la caguis. Vinga, va. El cotxe de davant és un doblat. Per tant, oblidem-nos d'històries. P4, ni tan mal. Copeta el freno i col·loca el cotxe, eh? Els de darrere què ha passat? S'han xocat, no? Mm, no marxis. Vinga. Intentarem anar segurs. Senyor. Molt bé. I thanks. Anem segurs, fem-ho bé. S'ha de fer per dins. Nes- És això, eh? Va marxar de darrere per poder fer les coses bé. Epa, queda't dins. Molt bé. Va. Ai, què m'he passat? 5 incidents, una per un xoc, crec que per culpa de l'altre, tot i que jo era molt optimista, i l'altre és que he sortit. M'enfado. Som-hi. Últimes corbes, aquest senyor no és meu tampoc. Hagués pogut perdre el cotxe ara per mirar altres llocs. I som-hi. Cap a dins. Bandera de quadros. P4. Doncs això, guanyo 68 day rating. I a veure, el safety rating, sí, és que això està funcionant. Vaig a veure la... Aviam, repetició. Xic, tac, aquí. On ha estat això? Vale, m'he saltat la sortida, això sempre. Com que m'he saltat la sortida, he hagut de passar per allà. Per tant, anem ràpids, fins que entri a boxes. Que prou bé ho he fet per no conèixer-ho. Passo de boxes, surto. Mazda, el número 18. Vinc amb por. Ell surt molt més ràpid. Li cedeixo.
Vale, va cap a dintre. No protegeixo, em quedo fora. Intento el paral·lel, ell ja ha passat. Se'm tira a sobre, freno malament. Em tira a sobre, oi? M'ha semblat que frenava i es tirava a la dreta. Canvi de càmera. Tuc, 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 tuc. Aquesta no estarà bé. Pitlane no. Purchase. Sí, sí, frena cap a l'esquerra. Aquí el col·lega. Es pot frenar i cap a la dreta. Potser no sabia que estava, Potser ni sabia que estava. He fet el que he pogut. I just després, ja té també els piques amb el de davant. M'he flipat i dic, jo per aquí puc passar, freno, jo estic recte, se'm tira a sobre, està al lloc, no hauria d'haver girat, hauria d'haver frenat més i ja està. Bé, vaja, doncs ja estaria. I aquí a ballar, vinga com ballem, mira com balla. Crec que potser seria responsabilitat d'aquest senyor. Vinga, què ha passat? Spoiler, he guanyat alguna cosa, però molt poqueta. I amb una cursa no en tinc prou. He de fer-ne alguna altra. Vaja, sí que he guanyat iRating i doncs en farem alguna altra. En farem alguna altra, a veure si podem. Molt bé, doncs per avui ho deixaré aquí. No, posaré aquest micròfon de la càmera perquè l'altre no l'he configurat. Ja el configuraré. Res, fins aquí el primer intent, que ha estat infructuós. Per tant, demà hi tornarem. Jo ara faré una altra cursa, amb una miqueta de sort podré passar a la classe C i continuarem. Val? Vinga, vagi molt bé.